amb dos punts. Com sabeu, avui hem de fer el que és la convocatòria de... Bueno, el sorteig dels presidents i vocals de les meses electorals. En un principi no s'havia fet perquè semblava que estaven ajornades, però bueno, en aquests moments sembla ser que no està tan clar que no es puguin fer el dia 14 de febrer. Per tant, tindrem que tenir-ho tot preparat i és el que és la intenció d'aquest ple. Passo la paraula al Jordi Pino, que és el secretari de la nostra corporació, perquè ens expliqui una mica doncs, la legalitat d'aquesta convocatòria. Jordi, ens expliques? Sí, bon dia. Bon dia. La llei orgànica del règim electoral general diu que els ajuntaments estan obligats a escollir per sorteig públic els presidents i els vocals de les meses electorals. Efectivament, nosaltres no havíem fet això, no s'havia convocat el ple per el decret 1/2021 que ajornava les eleccions al Parlament de Catalunya de 14 de febrer. No obstant, ara s'ha rebut la instrucció que s'han de reprendre les actuacions necessàries perquè es faci aquestes eleccions. Llavors, hem fet la convocatòria extraordinària d'urgència perquè no hi havia temps per deixar aquests dos dies entremig, entre convocatòria i celebració del ple. I aleshores, doncs, hi ha aquesta obligació que es manté, que s'ha de fer aquest sorteig públic. I el primer punt és el de ratificar l'urgència, perquè avui realment seria l'últim dia per fer aquest sorteig, per designar els membres dels presidents i els vocals de les meses. És a dir, l'urgència és el que primer s'hauria de votar i després passaríem al sorteig. Perfecte. Gràcies, Jordi Pino. Jo ara passaré llista de tots els regidors, més que res perquè tinguis present el que és el quòrum. Bé, del grup de FEM, el senyor Diego García ja va comentar que no podia assistir. Per tant, això ja ho tens present. Sí. Bé, doncs del grup de FEM, el seu portaveu, el Carles Rodríguez. Bon dia, present i en territori nacional. La regidora Marisa Martínez. Present i a Viladecavalls. Del grup Esquerra Republicana, a la portaveu, la senyora Maria José Rodríguez. Present i a Terrassa. El regidor Martí Pedret. Present i a Viladecavalls. La regidora Joana Polo. Present i a Viladecavalls. Del grup de... del grup no escrit, el regidor Carlos Méndez. Estava, perquè jo l'havia vist. Sí, yo lo he visto desconectarse cuando empezaba a hablar Jordi Pino. Ha caigut. Aquí los tienes. Ara està aquí. Ara està aquí. Bé. El senyor Carles Méndez està present. Bueno, passem a un altre grup i a última hora, a l'últim, li anomeno. Del grup socialista, el senyor Marc... González. Marc González, perdó. Present i a Viladecavalls. Del grup Junts per Viladecavalls, la seva portaveu, Dolors Salmerón. Bon dia, present i a Viladecavalls. El regidor Pere Nogués. Present i a Viladecavalls. El regidor Jesús Porras. Present i a Terrassa. El regidor Jordi Miguel. Bon dia, present i a Viladecavalls. I jo mateixa, l'alcaldessa, present i a l'Ajuntament de Viladecavalls. El senyor Méndez està allà? Bé, bueno, suposo que s'anirà incorporant. Sí.
Secretari, vull dir, tenim quòrum de sobres, per tant... Sí, sí, i tant. El quòrum és un terç del nombre legal de membres de la corporació, per tant, de sobres. Perfecte. Doncs comencem l'ordre del dia, que és el primer punt, que és la ratificació de la convocatòria de la sessió plenària extraordinària i urgent el dia 20 de gener de 2021. Passem a votació. El grup dels socialistes... A Marc González. A favor. A favor. Del grup de Fem Viladecavalls, el senyor Carles Rodríguez. A favor. Del grup d'Esquerra Republicana, la regidora Maria José Rodríguez. A favor. Del grup de Junts per Viladecavalls, la regidora Dolors Salmerón. A favor. Val. El... Regidor no ha escrit. Carlos Méndez. És com si hi fos, però veig que té la connexió amb gris, o sigui que deu d'haver caigut. Bueno, i anirà fent. Sí, sí. A vegades el fer ús d'aquestes eines telemàtiques va molt bé, i més per aquestes situacions que estem vivint, però també té les seves problemàtiques. Doncs s'aprova la inclusió, bueno, la ratificació. D'acord, secretari? Sí, per unanimitat. Sí. Bé, passem al sorteig, al segon punt, que és el sorteig dels presidents i vocals de les meses electorals per a la celebració de les eleccions al Parlament de Catalunya el 14 de febrer de 2021. Per tant, en aquests moments tenim el nostre tècnic, que sempre s'ha ocupat d'aquests temes, el senyor Massí, i passarem a tenir-ho en pantalla. Bé. Comencem. Una mica de paciència. Si hi ha alguna persona que s'estigui veient el ple, sempre explicar una mica que aquest sorteig és totalment... A veure, sí. Sempre es fa així, no és perquè sigui una excepció en aquest ple. Thank you.
Miquel. No li està funcionant el micro, per això no puc parlar. Només comentar que, si us fixeu, anem molt ràpid perquè hi ha dades personals que intentem que no quedin reflectides en el ple, no? Vull dir, amb les càmeres. Crec que la secció 6 era l'última. Sí? Ja està? Ja em comuniquen que ha finalitzat el sorteig i, per tant, el ple. Donem per finalitzada la sessió. Que passeu un molt bon dia i ens veiem. Gràcies.